El mestre Enrique Forés Asensi naix a Carlet a l'any 1937. Es va formar a la Unió Musical, on va ser músic i director, professor de flauta a la Banda Municipal de Música de València i al Conservatori Superior de Música de València. Carletí, orgullós de ser-ho, en nom de Carlet, el va portar per totes les bandes on va ser director titular. El Genovès, Manises, Sueca, Burjassot, Montroi, l'Artística de Carlet i la Unió Musical de Carlet. Músic de vocació, va fer de la música la seva prioritat en tots els àmbits de la seva vida. Com a professor, ha format a diverses generacions de músics i tots destaquen d'ell la seva humilitat i la seva qualitat humana. Enrique Forés Asensi era molt conseqüent, familiar i una gran persona en la que sempre se podia comptar. Gràcies, mestre, per tot l'après de la teua mà i per fer-nos millor persones. Ja per sempre formaràs part de la història de les nostres societats musicals. Els alumnes de flauta del mestre Enric Forés, de l'Artística i de la Unió Musical de Carlet, conjuntament interpretaran en memòria del mestre quatre peces curtes. Crislips, popular, Ave Maria, de Caccini, ària, de Bach, i el petit negre de Debussy.